Hola, jo sóc l'Àlex. Jo sóc la Gret. Jo la Núria. Jo la Emma. Jo la Màriam. Ara farem cocades mexicanes. Ingredients necessaris per la recepta. 3/4 d'una tassa de farina. 4 ous, sal, 350 grams de coco ratllat, una tassa i mitja de llet condensada i una culleradeta d'essència de vainilla. Ara incorporem les clares Ara fiquem una tassa i mitja de llet condensada. Ara afegirem 3/4 tasses de farina, 350 grams de coco ratllat i un piquet de sal. I barregem. Afegim els líquids. Ara ho barregem tot. Ara afegim una culleradeta d'essència de vainilla. Ara anem a fer les boletes. Ara posem al forn 170 graus, 20 minuts les galetes. I quan estiguin doradetes, les traiem del forn.